Per tant, el missatge que està enviant Gonzalo Boye és: estigueu tranquils que Carles Puigdemont i Toni Comín podran asseure's al Parlament Europeu? Sin duda que van a estar en el Parlamento Europeo. Esta misma tarde la justicia europea ha frustrado los planes de Carles Puigdemont. Ni él ni Toni Comín van a poder tomar posesión de sus escaños en el Parlamento Europeo cuando se constituya mañana. Hemos decidido y hemos informado a ambos que no es aconsejable llegar hasta este lugar. Burrellgate. Ja n'hi ha prou de perseguir delictes d'opinió en una presumpta democràcia. Burrellgate. Això és el que estem veient i també la creació d'un relat sobre el mal ús nostre dels recursos públics del govern de Catalunya. La creació d'un relat nostre